rebut darrerament a bombers, hem estat parlant amb Mossos. Per tant, hi ha una tensió de caràcter general que fa referència a les dotacions i recursos. Jo crec que d'aquest tema l'hem de parlar amb serenor i, a més, amb absoluta cordialitat. Sensibilitzar a la ciutadania, així s'ha comentat, en el sentit de deixar i fer veure que els vehicles són espais, són contenidors que no haurien de tenir res a la vista, ni deixar peces d'abric, ni deixar peces que puguin considerar-se de valor.